Así es, ya dije, es una impresión de una excursión que van a hacer aquí, en sobre la tercera escala, van a estar a la playa de Canyamel, van a venir a las coves, etc. I llavors també hi havia un poc tot allò de si coves d'Artà i coves de Sermita, i també això surt una mica. Davant la mar de Segola, que apareix una ciutat, quan tota la gent s'hi escola a fer la pancaritat. Allà, en el cap vermell, hi ha una cova profunda que la bellesa la inunda. Tothom hi troba un remei. Allà els homes primitius hi restaven nit i dia, i ara els homes actius la visiten amb alegria. Dins aquell grandiós cobalt tothom tenia sa cita, i ara, en el temps actual, és sa cova de l'ermita.